Bueno, doncs, amics, jo ja sabeu que estic així molt a gust, me quede amb la gent bona d'ací de Quart de Poblet. No sé si tindrem per ahir un programa de festes, quina és la programació que tenim així. Yolanda? Yolanda? Ara li preguntem a Yolanda. Yolanda, tenim un programa de festes de les activitats que tenim per al dia d'avui? Tenim? Mentrestant, mira, vaig a saludar a la gent que ens està veient. Bueno, el meu amic. Mireu, estic llegint així. A veure, José Francisco Cabanes, guapo, com estàs? El Cabanes. Jesús Martínez, Lola López, Carmen Ta, Lola López, Filo Martí, que la saludem també, Toni Camino, Mariluz, José Acosta, Jessica, la meva cosina, guapa. Òscar, a tots una salutació. Que estem en el tercer dia ja de retransmissió, que avui tenim, com sempre, ja preparada la mascletà, que s'oferirà a les 2:30, a les 14:30. Però són moltes les activitats que tenim previstes per a este dimarts, dia 4 de setembre, els dies passen molta pressa, i avui és dia 4 i tenim, doncs mireu si tenim activitats, perquè després diran que Quart, i aquestes 160 activitats que teníem previstes des del principi, ja van quedant menys. Mireu, tenim a les 17 hores, a les 5 de l'esprà, carreres i concurs diversos per als xiquets i xiquetes al carrer 1 de maig, que ja ahir entrevistarem a un dels membres, al seu president. A les 17 hores tindrem jocs de fusta al carrer Rogers de Flor, que esteu tots convidats, perquè són festes obertes, encara que siguin de barris. A les 17:30, disco mòbil per als xiquets, una minidisco al carrer Lluís Vives, al barri de Sant Onofre. A les 17 hores, Lunaticus Circus, espectacle infantil que vos recomane, per cert, a càrrec de Teatro Paraíso, al Parc Sant Onofre, que està patrocinat per l'Ajuntament de Quart de Poblet. A les 7:15, replegar i cercavila dels clavaris acompanyats, amenitzat per l'associació o l'agrupació musical L'Amistat, que també els tinguem així. Tot patrocinat per els clavaris del Santíssim Crist dels Afligits. Continuem a les 20 hores. Repartiment de murta pels carrers de l'itinerari de la processó habitual, també feta per els clavaris del Santíssim Crist dels Afligits. A les 20 hores, solemne missa, celebrada en honor al Santíssim Crist dels Afligits, que és el dia que celebrem el dia d'avui, serà a la parròquia Puríssima Concepció. A les 20:30 també concurs de paelles, que esteu convidats, com us comentaren ahir el president i el tresorer de 1 de maig. A les 21 hores concurs de paelles, que, com us digueren, donaran llenya per a tots, una taula i una cadira, per si voleu participar d'aquest concurs de paelles, esteu tots convidats. Serà al carrer Lluís Vives, al barri de Sant Onofre. A les 21 hores, processó del Santíssim Crist dels Afligits, obrirà la processó el grup de Tabal i Dolçaina d'ací de Quart de Poblet, i comptarem amb la col·laboració dels portadors de la Germandat de la Santa Faç d'Alboralla, que portaran el Crist. A les 23, una cosa que m'agrada molt, que és el karaoke que faran al carrer Lluís Vives, del barri Sant Onofre. Què tal? Com esteu, guapos? A les 23 hores, Separeu-vos junts, un espectacle per adults a càrrec de la Depenent, que es farà així a l'escenari principal, junt a la biblioteca. Estic fent això, que me veureu, però és que n'hi ha una mosca, una mosqueta d'estes que ha vingut, s'hi porta així des que hem començat l'emissió. Bueno, ahir sabeu que vam tindre que suspendre l'actuació de Full Monty, al Desnudo, però avui sí que la tindrem l'oportunitat de veure Separeu-vos junts, espectacle que es farà, com vos he dit, a càrrec de la Depenent, i es farà, sí, on esteu ara mateixa, on estem nosaltres també, a l'escenari principal, junt a la Biblioteca Municipal. A les 23 hores, cercavila de les clavarieses de la Mare de Déu de la Bona Mort, acompanyades per la banda de música La Sam La Unió, des del carrer Filomena, Vall de Cabres, fins a l'Ajuntament, a càrrec de les clavarieses de la Mare de Déu de la Bona Mort. A les 23 hores, música al carrer Roger de Flor. La gent passa i me veu que estic parlant a soles. Sí, estem parlant de la càmera. Però jo vos salude. Si voleu parlar, vingueu així, que teniu el micro. Bueno, primer avís. Aquí el tenim. Jo continuo xerrant. 23:30, espectacle monòleg. Es tancarà la nit amb un espectacle de monòleg a la llar dels clavaris, amb l'actuació de la monologuista molt amiga meua, Carol Tomàs, que és una fora sèrie, i son pare, imagina, Manuel Tomàs, un director prestigiosíssim, valencià de pro. A la plaça Poeta Zorrilla, clavaris del Santíssim Crist dels Afligits, són una de les activitats que fan. Esta mascletà, dia 4 de setembre, recordeu-la, mascletà dels clavaris del Santíssim Crist dels Afligits, que dispara pirotècnia Dragón de Viena
i dispara José Luis Matoses, igual que ahir, que va ser una grandíssima disparar. Ja ho preparem tot, ja tenim aquesta càmera pràcticament instal·lada a l'explanada on se va fer esta disparada de la tercera mascletà en esta jornada del dia 4 de setembre. No sé si tenim algun convidat més. Després vindrà el president. Com vos dic, avui que s'escolta bé, ahir dedicarem el programa, primer a la meva mare, adeu Ismael, moltíssimes gràcies per tot, bonico. Dedicarem este programa a ma mare, perquè a més és que me va cridar enmig del treball dient-me que a veure si podíem millorar un poquet el so. Avui sé que s'estava escoltant molt bé, aprofite per a saludar-vos a tots, però sobretot a totes les mares. Vos vaig dir ahir, adeu Vicent, vos vaig dir ahir que des d'ací, des d'esta plataforma, intentem que el que volem transmetre siga alegria i optimisme per a que aquestes tradicions siguin una realitat, perquè gràcies a vostès que mos veuen, potser n'hi ha algú en sa casa que no ha pogut vindre a veure la mascletà, i des d'aquest servei que donem, plantejat des de l'Ajuntament de Quart de Poblet, que pensa en tot absolutament, doncs sí, mos diu molta gent que des de casa, des d'una tablet o des de l'Smart TV, ens poden seguir en este servei públic de saber què és el que passa en les festes de Quart de Poblet i com no veure també la mascletà en directe, que esperem que siga del vostre agrado. Jo sé que n'hi ha molta gent que ens està veient, que ens saluda, i jo aprofito també per a saludar-vos. Que si voleu vindre, demà estaré així a la mateixa hora. Ara, quan acabi la mascletà, vos convidaré perquè tenim també al president del Santíssim, de la claveria del Santíssim Crist dels Afligits, que el tindrem així, o sigui que espereu-se. Després de la mascletà, tornem així a este set per a poder parlar i xerrar en el president d'esta claveria tan important. Claveries, comissions, moltíssims col·lectius que col·laboren en les festes de Quart de Poblet, i sabeu que quan acaba esta setmana, la festa no s'acaba, que continua. És que és un poble fester, el poble de Quart de Poblet, que no para durant tot l'any, perquè després de les festes populars comencem amb les festes de moros i cristians, que ja sabeu que n'hi ha molts pobles que tenen aquesta tradició molt arrelada, i Quart també vol ser i afegir-se a aquesta tradició tan nostra com són els moros i cristians. Unes tradicions que cada dia van innovant-se, van innovant, i que evidentment agarren altres exemples de moros i cristians que ja estan consolidats, perquè n'hi ha molts pobles d'ací, de l'Horta, i pobles de les rodalies que van agarrant cada dia molta més importància. Per exemple, tenim les festes de Torrent, que fan unes festes, també salude a la gent d'Intercomparses, les polseretes, no? Salude a la gent d'Intercomparses, que fan una tasca molt important, al meu amic Nacho Burguera, que també sé que és un home que lluita per la tradició dels moros i cristians a Torrent, i el saludem des d'ací. A la gent de molts pobles que manté viva aquesta tradició, i a la gent que lluita per els nostres interessos, els interessos dels valencians, per la nostra llengua, que és tan bonica, que sabeu que tenim una entitat que el més important és aprofitar-la. Hem d'educar els nostres xiquets a que sàpiguen que tenim una cultura meravellosa, que no cal anar-se en un altre lloc, que així ho tenim tot, a la nostra comunitat, que n'hi ha que eixir fora per a nutrir-se, per a cultivar-se, però si és que així ho tenim de tot, així tenim de tot. Mireu quin dia més interessant hem tingut avui. Hem entrevistat a Ismael, que és Ismael Fita, un home amb aquest coneixement de la penya ciclista que a mi m'ha encisat moltíssim, perquè hem de tindre gent d'aixina, d'entusiasme, que ens transmeta que la vida val la pena, i que n'hi ha moltíssima gent que val la pena, i lluitar per això val la pena, per als nostres xiquets, per al nostre futur. I vull aprofitar també per a convidar-vos a vindre així a les festes de Quart de Poblet, a disfrutar el que siga de fora, que així el rebran en els braços oberts. I el que estiga veient això, ja sabeu que ara passem de seguida a veure quin és l'ambient, mireu la traca que n'hi ha preparada, la mascletà que n'hi ha preparada, i vos recorde que l'últim dia, demà, tindrem l'última de les disparades, serà càrrec de Chiquitín, el mateix que tinguérem de Ricassa, Chiquitín, la mateixa que tinguérem el primer dia, que va ser en honor als clavaris de Sant Onofre. El meu amic Víctor Pérez, que està fent també una tasca envidiable, lluitant també per aquesta tradició tan nostra com és la del patró del poble de Sant Onofre. Doncs mireu, aquest és l'aspecte que presenta esta mascletà que ens va oferir Pirotècnia El Dragón de Villena, igual que ahir tinguérem José Luis Matoses. Evidentment haurem d'esperar a que el president de la claveria salude i felicite al president
al pirotècnic després de l'èxit segur que tindrà en el dia d'avui i l'esperarem així en aquestes 7 entrevistes. L'ambient és genial, tenim tots els elements, avui ens ha respectat l'horatge, ahir també, en certa manera, encara que es van suspendre al llarg de la Comunitat Valenciana molts actes. Ja sabeu que el setembre és el que té, amics que feu les festes al setembre, sabeu que contem en aquest risc, van suspendre a Carlet, l'actuació de la meva amiga Marta Sánchez, van suspendre però van recuperar el Punyol. Quin susto m'ha pegat el segon avís, que ja el tenim ahí preparat. I ara sí és el moment de que pràcticament deixem ja obert el micro per a que es pugui escoltar quin és l'ambient que es viu a Sexta Esplanada, junt a la Biblioteca Municipal, i jo no sé si ma mare mos estarà veient i me vol dir alguna cosa. Mare, si vols dir-me alguna cosa és el moment, però no me quides per telèfon perquè estem en directe. Però ella és així, natural, i jo també. Bueno, heu vist que jo avui m'ha vingut de jugador de golf. Ahir vaig vindre de hawaiano, Imma. Avui de jugador de golf. Mira, me faig així, Queda bé, veritat? Mira, això és una cosa que m'agrada molt fer en les càmeres. Imma, estic bé? Ara Imma fa en la càmera. A veuràs. Imma, estic bé? Mira, veus? Sí. És el nostre llenguatge. Com no tinc pinganillo, doncs us comuniquem així. Ara me vaig ser que això queda un poquet de festivalero. Ara, mireu quin és l'ambient que n'hi ha en la plaça. El nostre amic Eliseu ja està preparat. Avui sí que va preparar perquè li hem deixat uns cascos per a que sempre n'ha que protegir-se, els oïts, les oïdes, per no tindre lesions, perquè evidentment mireu quin és el risc que té el càmera que està justament baix de la mascleta, dels petards. Moltíssims quilos de pólvora, els que... I mireu, ahí és el que estem veient. Evidentment, com podeu veure, com podeu apreciar, ja estan els membres de la claveria i tota la gent que ha fet possible que es pugui disparar esta mascletà com toca. Els tenim ahí en el centre de l'explanada i, evidentment, quan soni el tercer dels avisos, anem a per esta mascletà oferida per José Luis Matoses, Pirotècnia El Dragón. Hola, què tal, com esteu? Hola. És que, clar, passa la gent, me veu així, jo els saludes, no passa res. I ja sabeu que si voleu vindre així a parlar, pues agarreu el micro i xerreu amb mi. Jo estic encantadíssim. Que, per cert, a tots els amics de l'Ajuntament de Quart, jo, si faig una tesina de la carrera, la vull fer de les festes de Quart, que m'estic empapant de tot i m'ho sé millor que ningú ja. Me podeu fer cronista del poble, si voleu. Bueno, un poquet d'humor, Imma, sempre va bé. T'ha agradat el cartell que t'he regalat, Imma? T'ha agradat? Ara, sí. Segur que se'l penja ahí en l'habitació, ahí com... Jo me'n recorde, en la meva època, New Kids and the Blocks, sí que se ho menjaven. Bueno, nosaltres érem més de Samantha Fox i tot això, i de Sabrina, se'n recordeu de Sabrina. Encara que jo sóc d'una altra generació, perquè, bueno, jo sóc de la generació, una persona com jo, de 32 anyets, 35, com me riu la Imma. Va, fica-li 2 més, i 2 més, i 2 més, i pareu ja de contar, que sóc un xicuelo, estic en l'època de... Estic en l'època de créixer, encara, que encara pegaré l'estiró, ja veurà. Bueno, doncs ja tenim ahí la plaça i l'esplanada preparada. Imagine que serà la nostra alcaldessa qui tindrà l'honor de fer-la disparar. Ja us dic, d'esta pirotècnia El Dragón de Villena, una pirotècnia amb moltíssima tradició, amb molta solera. I escolta, que són molts els seguidors que tenim, Estim sent... Jo crec que serem ara sí que som trending topic en la comarca. Un grople d'aigua, perquè és que no he parat de xerrar. Estàs treballant ara? No, tranquil. És que tinc així un amic que m'està dient, està treballant? Bueno, jo m'ho passe bé, estic fent com que treballe. Ara xerrem. Bueno, tu què tal, com estàs? Estàs bé? Estic de categories, que ara que te ves millor. Comunicador de... Bueno, jo m'ho passe bé, ja. Al final és un poc fer-lo que t'agrada. O sigui que... L'altre dia me'n vaig a recordar de tu perquè vaig estar fent-me un suc ahí d'1 litro. Un suc a on? Baix de casa. Ahí en Naturalia, sí. No vaig més, ahí vaig dir... Ahí tinc un bar. Sí? Pues aniré a veure't. Ah, sí? Aniré a veure't. Guapo. Ara sí, vos deixo ja en la mascletà de Pirotècnia Dragón de Villena. José Luis Matoses mos dispara. Tercer avís.
i anem en la mascletà que comença de seguida. Bé, amics, espectacular com sempre, com mana la tradició, és el moment ara de felicitar al pirotècnic, a José Luis Matoses, que ha fet una dispara espectacular. La veritat que ha sigut espectacular, ens ha ficat la pell de gallina i m'estava cagaeta la pobra, estava ahí, mare meua, que mos cau tot així. Bueno, per al meu Enrique Ventura, que diu que després no el salude, Enrique, que som amics, si te saluda en directe, clar que sí, home, el meu amic d'Alfafar. Bueno, d'Alfafar, és de tots els pobles, de Villar de l'Arzobispo i de tots els pobles. Bueno, pues, com vos havia dit adés, ara tindrem la presència del
president dels clavaris del Crist dels Afligits, que ha sigut els encarregats d'esta dispara fabulosa de la pirotècnia El Dragón. També vull felicitar i agrair a tota la brigada de l'Ajuntament de Quart de Poblet, de Yolanda, de Sílvia, de tota la gent de l'informàtic que ens ajuda, de la policia local que ens ajuda. La gent de la brigada és fabulosa i teniu una gent fantàstica, o sigui que podeu estar orgullosos a la gent de Quart de Poblet, de la gent que treballa al vostre Ajuntament, perquè són fantàstics, sou un equip, que és el sentiment que voleu transmetre des del principi, de que ens contava Bartolomé, ens contava Cristina, ens contava també la nostra alcaldessa Carmen, que és una meravella de persona també i que estima el poble i es nota moltíssim. Per això després la resposta del poble és la que té, que al final es transmeteix en un altre àmbit, que és el de la votació. Bueno, doncs amics, ja sabeu que avui hem fet un recorregut per moltes coses. Hem vist l'esport que està de moda a Quart de Poblet, hem vist l'associació Mussol que fa també una nit de folk, que és molt important. Esta nit tindrem obra de teatre així a l'Esplanada, justament al costat on estem ara, junt a la Biblioteca Municipal. I ja vos dic, a mi m'agrada molt estar amb vostès, perquè és una manera de notar la vostra presència. Que sé que... Ai, l'Enrique, com me nota que eres músic. Bueno, ja sabeu que sempre els amics ens recolzen, ens ajuden, la família també, però a mi m'agradaria que si algú es veu des de casa, per la tablet, per la Smart TV, mos veu i vol dir alguna coseta, és el moment. Mos escriu per així i jo vos ho trasllade. Saludar, doneu-vos a tots per saludats, perquè sou moltíssima gent la que mos diu que el salude, doncs jo el salude, evidentment. Mira, s'ha afegit ara Juan Vicente. Juan Vicente, doncs també una salutació per a tu. Esperem aconseguir que això tinga moltes visites, perquè al final es fa per això, per a servei públic, per a que la gent que estigui en casa, als hospitals, la gent que no pot vindre, perquè n'hi ha molta gent major que potser no pot gaudir ni saber el que està passant al seu poble, pues, per aquesta finestra que tenim així oberta, pues, potser és una manera que els aplegui a sa casa d'una manera còmoda, amb un bon gotet d'orxata o molt nostre, i que puguen seguir-nos d'alguna manera. Ja s'ha incorporat així el meu amic Eliseu. Com ha anat la mascletà? Està bé, Molt bé, molt bé. Menos mal que duies cascos, perquè està acostumat. Li passa com a mi, està un poc ja sordet, i això li ajuda. Jo només me tapo esta oïda d'ací perquè l'altra la tinc sana. Només me tinc que tapar esta, però bueno, jo sempre ja... És que vos ho conté tot. És que, Imma, jo conté tot així, jo me despulle ante la gent, davant de la gent. Bueno, doncs ara sí, esperant que vinga el clavari, esperem que sigui el clavari major o el president de la clavaria, primer per a felicitar-le per la mascletà que ha oferit al poble de Quart de Poblet, perquè sabeu que cada dia, cada clavaria i comissió són els que patrocinen cadascuna de les mascletes que ofereixen al poble, perquè al final gaudeixen tots, i era un poc com el que parlaven al principi, el primer dels programes que farem el dia 3, que començarem les emissions, el dia 2, perdona, diumenge dia 2 de setembre, que començarem fent una introducció de com eren les festes dels barris, però al final les festes dels barris fan que siga encara molt més gran. El tinc mutejat així? No, el tenim ja, no? I fem que siguin encara més grans, perquè si n'hi ha tradició, i la tradició es manté, amb l'ajuda dels barris i dels col·lectius, fem que la repercussió a l'hora de fer festes així a Quart de Poblet siga encara més gran. Ja sabeu que el recolzament de la institució pública el teniu, l'Ajuntament està al vostre costat, tota la gent treballa per a vosaltres. Si teniu una iniciativa, ja sabeu com us va dir via online, la podeu fer com us contava Irconsue, que és molt fàcil, entreu a la pàgina web i envieu la vostra suggerència. Vos dic que segurament l'escoltaran. Si es pot fer viable, segurament es farà. Si no, res. Mira, aprofitant que tinc així també a Yolanda i mos han dut cartells, un cartell, t'ha tocat este cartell de la nit de folk per la meva amiga Yolanda, que la tinc així, Yolanda. Almenys no l'havies vist, ja el tens. Bueno, i ara tenim, molt bé, a l'últim dels convidats, Sergio Ruiz, president dels clavaris. Jo sabia ja que tenia que ser un càrrec clau, o clavari major o president, en este cas dels clavaris del Santíssim Crist dels Afligits, el tenim així. Seu així, amic. Sergio Ruiz. Sí. Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Bueno, jo crec que primer felicitar-te, jo t'estava esperant per a donar-te l'enhorabona per la vostra aportació al poble amb una dispara com la d'avui, Quina mascletà, Sí, sí. La veritat que ha sigut molt emotiva, molt emocionant. Imma li he tingut que comprar una tila. Ah, sí? Perquè està la pobra, que és que així, clar, així s'escolta molt més, perquè el ressò és molt més gran. Està molt xula.
Imagina que moltíssimes són les activitats que teniu previstes per al dia d'avui. Han començat amb molta força, ara ja hem de fer-ho en la nit de la carxofa, no? No, la carxofa sé que a nit. Va ser a nit? Val, doncs conta'm un poc com va ser l'experiència. Això sé que a nit, i avui mos queda... veritat, que van tindre així a Lucía, a l'Angelet. Sí, a la xiqueta, sí, molt bé. Conta'm un poc, Sergio. Pues res, a nit sé que la carxofa. També, com el grup de danses feia els 40 aniversari, pues li farem que mos ballaren també una dansa al Crist, i estava molt emotiva, i la veritat és que és molt xulo tot. I després, com també estigui de vespre mig ploguent i això, mos toca, per no se tingui que suspendre, però ho farem dins de l'església. Ah, dins de l'església, molt bé. Per no banyar-se ni que passarà res. Entonces, bé, però està tot molt xulo. Que bonico, no?, el poder tindre vosaltres dins d'això, aquesta celebració tan nostra com és la carxofa, no? I ja mos contaven des d'ací que intent de recuperar les tradicions i que, bueno, que vos toqui a vosaltres té que ser un honor, no? M'imagino. És un plaer. A més, és que quedava xulíssima la nit, està molt bonic. Bueno, Sergio, president dels Clavarers del Santíssim Crist dels Afligits, m'imagino que és molta responsabilitat, no?, la que tens. Coordinar un grup de gent. Sou molts. Conta'm un poc quina és la vostra organització, com vos organitzeu, d'on tragueu els fons per a fer les iniciatives, vos ajuda l'Ajuntament, quin és d'on tragueu els fons per a... Per l'Ajuntament tenim la seva... Aportació, subvenció? Sí, la subvenció. Però entre nosaltres tenim el nostre sou al cabo del... O sigui, durant el mes paguem una quota cada un, després tenim la nostra loteria, i així no ho fem. Molt bé. I molt bé, i així no ho portem molt bé. Esta nit continuem tenint més activitats, m'imagino, dins dels actes religiosos. A les 9 la proveçó, i després tenim un monòleg en la plaça, que ve Carol Tomàs. Carol Tomàs, que és molta amiga meua i vos agradarà moltíssim. Ja ho sé, ja. I tu sabes que son pare és un compositor i director musical espectacular? Ah, pues no. Espectacular. Que porta un espectacle de Beatles. Ah, sí? Sí, que jo també estic un poc vinculat i és fabulós. I Carol és una amiga, molta amiga meua. Pues convidat estàs. Vos agradarà molt i a més vos farà passar una estoneta molt bona perquè Carol és molt bona i a més està creixent molt, creixent moltíssim. Sí, m'han parlat molt bé. Heu tingut una bona elecció. Sí. A banda de... Vosaltres m'imagino que participeu de tots els actes que ofereix l'Ajuntament. Avui teniu, com t'he dit, m'has dit la solemne missa, que la tindreu esta nit. Correcte, a les 8. Col·laboreu també en la passejar? En la passejar, sí. Col·laboreu com a claveria, m'imagino, no? Sí, traguem el sant, acompanyant-lo, i després també en les altres professons també anem acompanyant els sants. De totes les activitats, m'imagino que tindràs el programa de festes davant, sempre. Quines són les activitats que més t'atrauen a tu com a... ja no a nivell personal, ja no com a president de la claveria, sinó com a nivell personal, de totes les propostes que ens ofereix l'Ajuntament, en quina que és la que te quedes? Concerts. Concerts, veritat? Eres aficionat a la música? Què et sembla enguany aquesta aportació de música en valencià, auxili, des de la conselleria? No els conec. Vull anar a veure'ls, però no els conec. M'han parlat bé d'ells, però no els conec. Vingueres l'altre dia, Orquestra Monte Carlo, t'agradaria molt, m'imagino, no? Un diumenge tindré així una... Sí, a més vaig de casa i de tot, un orgull. Clar, molt bé. I de baix. Això sí, això sí. Bueno, doncs Sergio Ruiz, ha sigut un plaer tindre't així. Ha sigut l'últim convidat que hem tingut avui, que ha sigut un dia super interessant. Hem tingut a la penya ciclista, però falteu vosaltres. Home, clar. Després de l'esperada, felicitar-te, Sergio. Moltes gràcies. Sigueu així, i convidats esteu esta nit per veure Carol. Ja sabeu, Carol Tomàs, el tindrem amb la festa dels clavarers del Crist dels Afligits. On el tindrem? On estarà? En la nostra plaça, en la plaça Zorrilla. Jo tinc així. Poeta Zorrilla. Poeta Zorrilla, ahí teniu la cita per a veure a Carol Tomàs, està fantàstica. Mare meua, la propaganda que li estic fent a la Carol, ara m'enviarà un missatge segur. Carol, que jo te vull molt, que vull que vagin a veure't i que te facis famosa, més famosa que Dani Rovira i que tots, que eres molt bona. I que el Raül. Exacte. Molt bé. Bueno, pues, amics, gràcies, Sergio. Encantat. Disfruta i ara sí, t'estarà esperant la paelleta, no? Sí, el dinar. Mira, l'estan aplaudint i tot. Un aplaudiment per al nostre president. Gràcies. Visca, Sergio. Gràcies. Vinga. Bueno, amics, jo, com sempre, per a mi és un plaer estar amb tots vostès, acabar d'esta manera, amb la pólvora que és tan nostra. M'agrada molt veure l'entusiasme que tenen les claveries per participar de la festa, que està unida a tradició
que la religió està sempre pendent de la gent del poble i, evidentment, cultura, perquè és cultura viva. La nit de la carxofa, que es va fer dins de l'església, no passa res, perquè la tradició s'ha mantès viva i que vos dic que és molt interessant. I, amics, ara només me queda dir-vos, demà a la mateixa hora sí, a les 13 hores, en esta nostra casa ja, que serà l'últim dia, pues estarem tristos perquè, evidentment, este treball és molt efímer, però és que quan s'acaben els programes de televisió, jo he estat molt a gust, demà vos acomiadaré com toca, però ara sols dir-vos que vos vull moltíssim, sigueu molt feliços, passeu un dia 4 fabulós, el 4, el 5, el 6 i tots els de les vostres vides, sigueu molt feliços, feu feliç a la gent i somriure no costa absolutament res. Amics, i mireu la màgia de la televisió. 3, 2, 1... i me'n vaig a negre, el truc de l'escapisme. Mira, ara me veus? Ara no me veus. Què t'ha paregut?